Hola, estem aquí a l'Hostal Montecarlo del Cana Platja i estem a les jornades gastronòmiques dels llangostins del Cana Platja i les cases. I aquí us presentarem el plat que és de la fideuada d'aquí de l'Hostal Montecarlo. Els ingredients són el peix per a fer el fumet, que el tenim aquí, les cepietes per acompanyar la fideuada i els llangostins, que és el típic d'esta zona, no? Una miqueta de sèpia, talladeta, que ja tenim aquí, els fideus, una miqueta d'all, una miqueta de ceba, una miqueta de preve roig i aquí una miqueta de sal per si fa falta. Ara començarem, ficarem una miqueta d'oli de la collita, posarem els llangostinets, per sofregir-los una mica, agarro una altra paella d'este, no? Ara els llevarem a part, ficarem... Ara posarem la cepieta que mos fa i que falta, que sofregirem una mica també. Ara ficarem l'all, una miqueta de cebeta, una vegada tinguem sofregit la cebeta i l'all, posarem els fideus. Ara posarem el fumet de peix, que el tenim calentet i bo. Ara li posarem la miqueta de cepieta per aquí, perquè li doni una mica més sabor. Ara posarem els llangostinets. I també és un ratet, llavors es pot separar. Aquí tenim la fideuada de l'Hostal Montecarlo, esperem que us agrade. Mare de Déu! Mare de quina gana m'ha tornat a agarrar de veure això de l'hotel de l'Hostal Montecarlo. Hi ha molt bona pinta, la veritat. Però escolta'm una cosa, jo demano als meus companys que em pregunten exactament la càmera que ha anat, que crec que és Àxel, si s'ho ha menjat o no, perquè és que això... el van convidar, m'estan dient que sí, que el van convidar i se va menjar. Bueno,